Quan estem realitzant un full de càlcul, hem d'intentar que el nombre d'accions a realitzar sigui el més petit possible. És a dir, que les dades utilitzades siguin automatitzades en un grau tan alt com poguéssim arribar. Un exemple clar podríem veure'l en el càlcul d'aquesta nota final, on jo podria escriure una expressió que fora el resultat de multiplicar aquest resultat per el 40%, escrit 40, més aquest resultat, el del segon test, per el 60%, que ha de valer la nota, i dividir tot això per 100. I el càlcul el farà bé, igual que si ho faig amb el següent o simplement copio l'expressió de dalt amb el botó de la dreta còpia i l'enganxo baix. El càlcul està ben fet perquè només m'agafa les dues caselles on està el resultat del primer test, del segon test, multiplica per 0,40 i per 0,60 i ho divideix per 100. Aquesta forma de procedir pot ser vàlida, però té el problema de que la casella on està el percentatge de 40 i de 60, si la volem actualitzar, per exemple, que el primer valgui un 35% i el segon tingui un pes de 65%, veurem que al costat se'ns calcula automàticament el resultat, perquè les primeres columnes estan utilitzant el percentatge o el pes que li he donat a cada prova. Els tres primers alumnes, les seves notes es calculen de forma automàtica, però no passa el mateix amb el quart i el cinquè, perquè en aquest cas el que hem fet ha estat posar de forma manual el pes de cadascuna de les proves. Això té com a bo el fet de que ens ha deixat clonar aquesta expressió, clonar-la aquí, però té com a part dolenta el fet que si jo vull fer alguna simulació o algun càlcul amb diferents percentatges, el resultat en els tres primers casos es va actualitzant de forma automàtica, però en el quart i el cinquè sempre és el mateix perquè a l'expressió sempre apareix la fórmula com l'he escrit inicialment. La recomanació seria fer-ho com està en les tres primeres caselles, és a dir, optimitzant les dades que estem fent servir, perquè simplement canviant aquí un pes d'una prova, nosaltres podem influir ràpidament amb el càlcul de les notes finals, amb el càlcul dels percentatges que seguirien després, etc, etc.